Els animals van a la lluna. Hi havia una vegada un grup d'animals amics que es van trobar en un parc i van jugar una estona. Els animals es comencen a saludar i es posen a jugar. Quant temps sense veure'ns? Anem a jugar una estona? De cop i volta es comencen a sentir uns sorollets de dins de la panxa. Jo diria que tenen ganes de menjar. Escolteu, no teniu molta gana? Ai, sí, aquest matí només he menjat un plàtan. Doncs va, busquem una taula. Tots decidits, els animals veuen una taula enmig d'uns arbres i van cap allà. Un cop han arribat, seuen a la taula i pensen com poden passar la tarda mentre van fent queixalades al menjar. Què podem fer per passar la tarda? I si anem a jugar a la lluna? Aquella idea que donava la serp era molt bona. Tots els animals hi estan d'acord i comencen a caminar buscant alguna cosa que els pugui ajudar. Quin tresor que havien trobat enmig d'aquell bosc! Tots els animals van començar a pujar al coet. Quan estaven tots a dins, es van començar a preparar per l'enlairament. Ai, quina por que tinc! No passa res, queda't amb mi. De cop i volta se sent una veu de dins del coet. Què feu aquí dins? Els animals s'espanten. Ai, i tu d'on surts? Volem anar a la lluna a jugar i hem trobat aquest coet. Puc acompanyar? Tots els animals diuen que sí. Arriben a la lluna, comencen a baixar tots els animals. Investiguen la lluna, pam a pam. Mira, quina és la lluna? Heu portat a bandella? La clavem aquí, així sempre recordarem que l'hem clavat a la lluna. De sobte, apareixen per la llunyania uns personatges una mica estranys. Qui sou vosaltres? I què feu aquí? Hola, nosaltres som amics que volíem aventures. Hem vingut a la lluna a visitar-la. Vosaltres sabeu com podríem agafar estrelles i demanar un desig? Oh, i tant, ara us ho ensenyem. Acompanyeu-nos, és molt fàcil. Quan passi una, l'agafeu-me a la mà! I demaneu un desig, tancant els ulls i la deixeu volar. Tots els animals estan disposats a provar-ho. Agafen una estrella, demanen un desig i la deixen anar. Que divertit! Hauríem de marxar cap a casa i és molt tard. Fins aviat! Bon viatge! Pugem, noi! Els animals pugen al coet. Ja tornen cap a la terra. Hem arribat a la Terra. Tots s'acomiaden fins un altre dia. I catacric, catacrac, els bastoners s'ho han currat. I catacrac, catacric, això sí que són amics.